Hola, Antonieta. Hola. Ai, Eureka, què dius? ai, mira, és que tenia molta set i he vingut a buscar alguna per beure i he vist moltes aigües. Que és bo beure aigua? Sí, bo i necessari. El cos necessita aigua, perquè si no les nostres cèl·lules pateixen. De fet, no ens hauríem d'aguantar la set. Quan tenim set, vol dir que ja necessitem urgentment aigua. Ostres, i hem de beure molta aigua? Bueno, molta tampoc. La necessària, la que cada dia hauríem de beure pues, una botella, un litre d'aigua, un litre i mig, depèn. També depèn del que menges. Si menges coses més salades, segurament necessitaràs més aigua, però si no ho són tant, no necessitaràs tanta. Escolta, Antonieta, és que abans he vist allí que hi havia uns refrescos i m'ha entrat una mica de... Mira, per què no m'acompanyes i així m'expliques algunes cosetes? Jugo una estona, menjo verdura fresca. Això que et deia, que a mi també m'agraden els refrescos, però, no sé, en veig tants i de tants colors que no sé què triar a vegades. El refresc sí que porta aigua, però després porta unes altres coses que a vegades no necessitem. Perquè pot portar gas, que el cos no necessita. Pot portar sucre, que tampoc necessitem. I a vegades porta substàncies que no són tan recomanables. Ja, però en puc beure de tant en tant. Sí, evidentment. El que passa que no has de dinar i sopar amb refresc, has de dinar i sopar amb aigua. El que passa que sí que pots prendre perquè és un aniversari, un dia de festa, una celebració, llavors te prens un refresc. Molt bé, i allí veig, si faig esport, puc beure begudes energètiques? Home, les begudes energètiques seran pels esportistes, però que siguin molt esportistes. És a dir, si tu fas esport a l'escola o un extraescolar, si beus aigua ja ho cobreixes tot. Si és molt esportista, potser sí que et recomanaríem alguna beguda energètica. Però cuidado, perquè hi ha unes begudes energètiques que els nens no haurien de prendre, que són les que porten segons quines substàncies, com pot ser molta cafeïna o taurina o això, que no estan gens recomanats. Bé, doncs llavors quedem en que he de beure aigua, però que de tant en tant també puc beure refrescos o, si faig molt esport, begudes energètiques. Exacte, però tu si no, queda't amb l'aigua i amb això ja aniràs bé. Doncs ara torno a buscar les ampolles que havia agafat abans. Molt bé. Adéu, Antonieta, gràcies. Fins una altra.